A les properes hores es restringirà l'aforament a un màxim de 100 persones en els actes religiosos, encara que se celebrin en espais de grans dimensions. Així ho ha indicat el Procicat, a proposta del Departament de Justícia. La consellera Esther Capella ho ha comunicat aquesta tarda a l'Arquebisbat de Barcelona, després de la multitudinària celebració a la Sagrada Família. Per cert, que la normativa fins ara ja en limitava el 30% de l'aforament. Totes dues parts coincideixen que cal protegir la salut de la ciutadania i, alhora, garantir els drets fonamentals a la llibertat religiosa i de culte.